Una multitudinària mobilització ha omplert de nou la Diagonal de Barcelona l'11 de setembre per reclamar la república i l'alliberament dels polítics presos i els exiliats. A la manifestació també hi va haver una àmplia representació d'Osona i el Moianès, amb més de 130 autocars desplaçats fins la capital catalana. Les 17:14 era l'hora prevista per fer el tret distintiu de la concentració d'enguany, amb l'onada de so que va recórrer tot el tram fins a arribar a la capçalera de l'esdeveniment. Segons la Guàrdia Urbana de Barcelona, al voltant d'un milió de persones van omplir els 6 quilòmetres de recorregut de la Diagonal. Jo estic contentíssim de com ha anat aquesta diada, perquè avui comença aquesta marxa pels drets civils, socials i nacionals, aquesta marxa pel dret a autodeterminació, i no ens aturarem. I ho ha dit molt bé el Marcel Mauri, ho ha dit molt bé la presidenta de l'Assemblea, ho han dit molt bé, i tenen tot el dret del món a exigir-nos als polítics que anem fins al final. I això és el que farem. I això és el que farem, perquè això no pot continuar així. Perquè cada vegada que el dia que els presos polítics passen a la presó, cada dia és un dia de vergonya, és un dia d'infàmia per aquest país. I és una diada de tothom, i una diada per tots, i que tothom ha de poder viure com vulgui, amb qui vulgui i on vulgui. Als carrers del nostre país, als carrers de la capital, als carrers de les diferents ciutats i pobles d'arreu del país, i amb llibertat, sobretot amb llibertat, amb democràcia, amb civisme, amb pacifisme, evidentment. Precisament el civisme feia referència a l'osonenc Carles Mundó, en una piulada acompanyada d'una fotografia en què recordava que per setena vegada consecutiva no hi va haver cap incident. També va destacar en català que les qüestions polítiques es resolen fent política i no amb el Codi Penal. La vigatana Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana, va fer 5 piulades. En una d'elles va afirmar que són els presos i els exiliats qui tenen la llibertat coartada i que, per tant, se'ls exclou de la diada. Exiliada a Suïssa, Rovira va lamentar que la distància li pesava molt en un dia com el d'aquest dimarts. El també vigatà i secretari general d'Units per Avançar, Ramon Espadaler, va defensar la posada en llibertat condicional dels polítics independentistes. És una evidència que nosaltres compartim. Pretendre dialogar mentre hi ha persones en aquest sentit en presó preventiva, sempre des d'Units per Avançar hem defensat que és francament difícil. Per això hem defensat doncs, la seva posada en llibertat condicional. Altra cosa és que això no ho convertirem mai en un mandat parlamentari del poder legislatiu al poder judicial, però en qualsevol cas la nostra parer és que fora bo que contribuiria a crear, accelerar, augmentar aquest clima de diàleg. A la manifestació tampoc hi van poder faltar els polítics de casa nostra. Alcaldes, regidors i altres membres dels consistoris de les comarques d'Osona i el Moianès van compartir les seves experiències a les xarxes socials.